Aquesta nova convocatòria de Gràcia i Llibertat per la llibertat dels presos, tots els presos polítics, el retorn dels exiliats, tots els exiliats, i la fi de la repressió inacabable. Un altre cop, aquí, amb la colla de músics, amb la gent que col·labora tant al davant com al darrere del micròfon, esperant les campanes, que ves per on són ara mateix i ja sabeu com va. Un minut de silenci, el cant dels ocells i ens hi posem. Bon vespre. Bon vespre. 1 de setembre ja hem acabat la sèrie culinària del mes d'agost i en comencem una que volem que duri, que sigui col·laborativa i que sigui compartida fins a aquest 8è aniversari del qual parlava al començament. De fet, el primer capítol de la nova sèrie es diu Avorriment. A la Garriga hi ha un passeig que és llarg com l'avorriment. Cantava la gent de Dosminguet ja fa uns quants anys. El nostre passeig, que aviat durarà 8 anys, ha semblat més un via crucis, amb més estacions que l'AVE, algunes d'elles tan inútils com tantes estacions de l'AVE, molt espanyol i poc català que tenim. Inassequibles com som a la fatiga, aquí seguim dilluns rere dilluns, com una colla d'amics que sobretot comparteixen complicitats. La complicitat de la llibertat irrenunciable, col·lectiva i profundament democràtica, en el sentit més decent de la paraula, tan menyspreada pels indecents, pels pseudodemòcrates, és a dir, pels avorrits. Però tampoc ens fem els durs, com som, esclar, més del compte i repassem. Al final també podem acabar avorrint-nos d'una llarga llista de coses. Criticar el pseudo-PSOE president de la Generalitat, el senyor Pilla, acaba sent tan avorrit com ho és ell mateix. Tot i que, no sé si ho sabíeu, no ens hem ficat mai amb la consellera de Cultura, que és precisament de Gràcia, i potser un dia hauríem de dir-li 4 coses, o bé directament, o bé passant per Sixena d'anada i tornada. Criticar de nou el Collboni no és avorrit, és avorridíssim. La bugadera endreçadora major de Barcelona, junt amb la seva colla de satèl·lits xiulables, acaba cansant. Dels partits processistes, què hem de dir més? Ja no són partits processistes, sinó partits processats per la justícia carca espanyola i reprocessats pel règim fins a la irrellevància. Dels partits processadors, els instigadors de repressions, on tanto monta tanto el PP com el PSOE, amb les variants de Vox o la difunta Ciudadanos, ja els hem dit tot el que els havíem de dir i ja n'hi ha prou. Ara només voldríem perdre'ls de vista definitivament. Del rei dels espanyols, entre Sodoma, Marroc i Gomorra, no deixa de ser un Borbó amb la tita inquieta, l'única cosa de memorable que ens deixa és aquell discurs indecent del 3 d'octubre del 17, on, potser no ens hem fixat prou, va decidir de motu proprio deixar de ser rei dels 3 milions de catalans
que es van implicar en el referèndum, crec que aquí ens hi podem comptar tots entre aquests 3 milions d'ex-súbdits. De fet, i pensat fredament, encara li haurem d'agrair. Ell mateix es va posar al coll la corda de la que ha de penjar-se. De l'amnistia, que de total va passar a parcial, com dels indults que van passar a provisionals, per acabar tant l'amnistia com els indults només amb vots per mantenir l'agònic PSOE al govern i poca cosa més trist encara quan són els no amnistiats els que els mantenen al poder del que acabaran caient, segurament més d'hora que tard, amb força estrèpit i rebombori. Tot i que només per ser substituïts per altres que no cal que siguin pitjors. Només sent igualets, la desgràcia nostra no minvarà gens ni mica. Del món dedicat a escorxar-se uns als altres, tot i que uns tenen més habilitat, i qui diu habilitat diu poder, armes, consentiment i feixisme, per escorxar en massa i sense escrúpols, quan més millor, mentre la resta del personal s'ho mira passar entre post d'Instagram, vídeo de TikTok, influencer de manicura vegana o slow food post-ecològic o post-apocalíptic, i entremig telenotícies de trivialitats lleugeres i digestibles amb final feliç de sèrie coreana, d'aquest món que si poguéssim no deixaríem mai els fills, amb dir-ne coses precisament fins a l'avorriment, no n'hi ha prou. De la nostra vila de Gràcia, tan bufona i tan singular encara, i esperem aconseguir que duri, l'avorriment de les obres que no acaben d'acabar, l'avorriment dels expats que no s'acaben d'empadronar, l'avorriment dels colonitzats que no acaben d'entendre res ni volen, l'avorriment dels gentrificadors que no acaben encara amb nosaltres, de les festes populars que ni són festes ni populars, dels ocupes que ja no cremen contenidors i dels desocupats que ja no esperen ni la pluja, ja hem dit, altre cop fins a l'avorriment, tot el que podíem dir sense repetir. Tanquem la llista provisional amb els feixistes. Nazis o sionistes, aris o catxumbos, trumpistes o putinistes, de Vox o de Vox, els feixistes són el paradigma dels avorrits i dels avorrítols, tot alhora. No passaran, passi el que passi, encara que ens avorrim. Uf, va dir ell, deia un personatge avorrit d'un conte del Quim Monzó. Uf, podríem dir nosaltres, tot bufant i rebufant, de fet, qui no ho ha fet ja més d'una vegada ni que sigui en la intimitat? Però no ens ho hem de permetre pas. No ens ho podem permetre, oi? Hi ha una cançó força recent que il·lumina amb gràcia aquest sentiment, perquè sempre la música i la poesia es fan més fàcils d'entendre i pair el món que ens envolta. El cantant de rap, Pablo Chile, que com diu el seu nom és xilè, va fer un tema que es diu Aburrido amb els vells proactius grups xilens Quilapayún i Inti Illimani. En la cançó fa servir temes combatius d'aquests dos grups i de molts altres per destacar el seu avorriment postpandèmic. L'avorriment és l'excusa per posar en valor tanta lluita feta pels predecessors, però des de la mirada crítica de la gestió dels fracassos. En un moment, el cantant fa referència a una cançó dels Quilapayún que es va popularitzar durant la campanya electoral de Salvador Allende al Xile de principis dels 70 i que després ens va acompanyar a nosaltres en les nostres pròpies lluites. Junto a El pueblo unido jamás será vencido, potser us sona una cançó que es deia Venceremos, que deia: desde el hondo crisol de la patria se levanta un clamor popular, ya se anuncia la nueva alborada, todo Chile comienza a cantar. Venceremos, venceremos, 1000 cadenas habrá que romper, venceremos, venceremos, al fascismo sabremos vencer. Al recordar-la, a l'avorrit Pablo Chile diu: si por mí hubiera sido, yo hubiera vencido. Ben vist, noi, si por ti hubiera sido, hubieras vencido. Si fos per nosaltres, també hauríem vençut els Borbons de 1714.
Si fos per nosaltres, també hauríem proclamat la República Catalana fora del rotllo de les repúbliques ibèriques l'any 31. Hauríem guanyat la mal anomenada Guerra Civil sense ni tan sols deixar-la començar pels feixistes. Si hagués estat per nosaltres, la Constitució que entronitzava el Borbó anomenat per Franco hauria anat a la bassa i ara no ens la restregarien per la cara i per l'ànima. Si fos per nosaltres, l'1 d'octubre hauríem proclamat la independència, peti qui peti, voti qui voti i vingui qui vingui. Oi que sí? Doncs en seguirem parlant. Bon vespre. Aquesta flota de vaixells s'han anat cap a Gaza amb la intenció de demanar exactament el que demana aquesta cançó que fa tants anys que cantava el malaurat Cesc Boix. I tenint en compte que avui tampoc he tingut gaire temps d'assajar cançons complicades, anem a provar Alevenu Shalom. Evenu Shalom Alechem, Evenu Shalom Alechem, Evenu Shalom Alechem, Evenu Shalom, Shalom, Shalom Alechem. Sigui la pau amb nosaltres, sigui la pau amb nosaltres, sigui la pau amb nosaltres, que resplendeixi sempre, sempre en tots la pau. Estem a dia 1 d'octubre, ja heu tornat o aneu tornant, que és del que es tracta. Ai, 1 de setembre. Mira, venint he pensat que faria la broma de l'1 d'octubre i al final l'he feta, però no era broma. Bueno, porto un poema. Jo he mirat a internet, en aquests moments reconegudes hi han 12 guerres al món. Aquí l'amic m'ha dit que ell li sonava que eren 14, però bueno, 12 tampoc no està malament, Per exemple, Rússia amb Ucraïna, això ja és avorrit, tot i que és dur. Israel amb Palestina, que això més que una guerra és un genocidi claríssim. Myanmar, guerra civil. Etiòpia, Tigray, el Iemen, guerra civil. Sudan, lluita entre forces armades i paramilitars. El Sahel, que hi entra Mali, Burkina Faso, Níger, l'Afganistan, que pobres, sobretot les dones, per si fos poc, ara han tingut un terratrèmol. És que Déu, si existeix, també Déu-n'hi-do, El Congo, el Líban, una mica d'invasió d'Israel també, oi? I després Karabakh, Armènia versus Azerbaidjan. Tot això és perquè ho tingueu una mica així per sobre i ara us llegiré un poema del Primo Levi que és perquè ens imaginem la situació de la gent d'aquests llocs i sobretot els palestins. Sobretot dic perquè és la guerra més cruel, perquè no és una guerra, és un genocidi. Tot i que n'hi ha més d'un d'aquests que també fan olor de genocidi. Els que tenen més armes, que els hi venen els d'Occident, que som nosaltres, són els que poden pelar més als altres. I així anem sempre. Bé, el poema es diu Shema. Vosaltres,
que viviu segurs a les vostres cases atemperades. Vosaltres, que trobeu en tornar al vespre el plat calent i cares amigues. Considereu si això és un home. El que treballa en el fang, que no coneix la pau, que lluita per mig pa, que mor per un sí o per un no. Considereu si això és una dona sense cabells i sense nom, sense forces ja per recordar, buits els ulls i fred al ventre, com una granota a l'hivern. Mediteu que això està passant. Us encomano aquestes paraules, esculpiu-vos-les al cor, en ser a casa i anant pel carrer, en adormir-vos i en llevar-vos. Repetiu-les als vostres fills. Si no ho feu, que la casa se us enfondri, la malaltia us impedeixi i els vostres us retirin la mirada. He dit. Per quants carrers l'home haurà de passar abans que se'l vulgui escoltar? Digue'm quants mars li caldrà travessar abans de poder descansar. Fins quan les bombes hauran d'esclatar abans que no en quedi cap. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Quants cops haurà l'home de mirar amunt per tal de poder veure el cel? Quantes orelles haurà de tenir abans de sentir plorar el món? Quantes morts veurà el seu entorn per saber que mor massa gent? Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Fins quan una roca podrà resistir abans que se l'endugui el mar? Quant temps un poble haurà de patir per manca de llibertat? Fins quan seguirà l'home girant el cap per tal de no veure-hi clar? Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Ara diuen que em toca a mi. Jo ja fa dies que tinc ganes de dir aquí poesia clàssica catalana
els bons poetes catalans, però avui porto una cosa d'aquell tal pseudònim llengut. Una mica ho vaig escriure arran d'aquella gelateria de l'hòstia divina que hi ha per aquí, que suposo que ningú de vosaltres no hi va. Es diu, en català, si us plau, dèiem, com qui pidola un favor. Ja n'hi ha prou de ser amables, que no ens ha portat enlloc. Ara, en català, collons! Fora espècies invasores, fora colonitzadors, fora catalanofòbics dels països catalans. Hola, bon vespre a tots i totes. Ben tornats de les vacances i contenta de tornar-vos a veure a la plaça. Gràcies a tots per ser aquí. Gràcies als músics de la plaça que ens han acompanyat avui amb totes aquestes bones cançons que han fet. Aviat farà 8 anys, com deia el Pere, que van començar a la plaça. Primer per demanar la llibertat dels Jordis. Després van seguir els presos polítics. I encara continuem esperant que els exiliats tornin i s'apliqui la llei a totes les persones represaliades. Per això, cada dia, Meridiana resisteix al passeig de Fabra i Puig de 8 a 2:15. El col·lectiu Enriqueta Gallineta es troben de diumenge a divendres a Urgell Avinguda a Roma de 8:45 a les 9. També aquests dimecres 3 a les 7 de la tarda tornen les concentracions a la plaça del Rei. Aquest dimecres 3 d'agost també, potser molts de vosaltres vau signar un manifest que es feia perquè tornessin, perquè no marxessin les obres de Sixena. No? Doncs aquest dimecres a les 10:30 s'entregaran les signatures davant del MNAC. Seria bo que els acompanyéssim en el lliurament d'aquestes signatures de suport a aquest manifest de Sixena. Serà aquest dimecres 3 d'agost a les 10:30 davant del MNAC. També totes les tardes, a partir d'avui aquesta tarda, fins a l'11 de setembre, l'ANC posa una parada per la venda de samarretes i tots els materials que pugueu comprar. Aquesta parada serà a la travessera de Gràcia, amb carrer Gran de Gràcia. L'horari és dies laborables de 18 a 21 i el dissabte de 11 a 14. Res més. Salut i república, visca la terra! Lliure!
Independència!